Benvinguts al Fòrum Turístic. Aquest espai ens permetrà ajuntar dos sectors molt importants a Catalunya, com és un sector tradicional, el turisme, molt important a l'economia catalana, i un sector emergent, com són les tecnologies de la informació i la comunicació. És una gran oportunitat per conèixer aplicacions que ens han de fer gaudir molt més del turisme, del coneixement d'espais, de paisatges i sobretot de noves cultures, que és el que avui tothom gaudeix. L'Agència Catalana de Turisme ha apostat des de ja fa un temps a les noves tecnologies, amb les plataformes tecnològiques que existeixen, però sobretot amb les noves formes de fer promoció, i aquí estem parlant de noves plataformes que es presentaran en aquest fòrum turístic. Aquestes noves aplicacions ajudaran a arribar sobretot als mercats propers, però a nous mercats, i ajudarà sobretot a nous prescriptors que recomanaran, que aconsellaran, que incentivaran altres turistes a venir a la nostra destinació, que és Catalunya. Per tant, les noves tecnologies ens permetran fer una promoció molt més acurada que no pas la tradicional. Estem convençuts d'aquesta activitat i de l'èxit d'aquesta edició i, per tant, esperem que en jornades com aquestes en el futur ens puguem tornar a veure. Moltes gràcies.